El Petit Príncep que nosaltres farem és un Petit Príncep com no l'has vist mai. És a dir, tothom coneix la història del Petit Príncep. Tothom! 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 Llavors tu et preguntes, a veure, si jo tinc el llibre a casa, per què haig d'anar a veure el Petit Príncep al teatre? Per què has d'anar a veure el Petit Príncep al teatre? Home! No, l'has d'anar a veure perquè... Mira, perquè nosaltres te l'explicarem d'una manera com ningú te l'ha explicat mai. Utilitzem projeccions, mappings... Hi haurà personatges en 3D. Per exemple, la serp serà en 3D, aleshores tu la veuràs a l'escenari, no? O sigui, un personatge virtual. Exacte. Que interactuarà amb els actors reals. Això. Això mateix. Muntem un sistema que se'n diu surround, muntem un 5.1 al teatre, és a dir, la gent quan senti que s'acosta a l'avió, doncs l'avió el sentirà com ve per darrere, com el sent pel costat, li passa per davant, torna aquí, torna a anar al darrere... Vull dir, crearem un sistema de so envolvent, el que se'n diu un 5.1. Exacte. Un Dolby al teatre. Som amics, que avui sempre pots confiar en mi. Tenim ganes de donar un estil de música que no sigui el clàssic estil Disney, sinó que hi hagi una mica de tot. El Petit Príncep, precisament, és un llibre que poden gaudir els nens de 10 anys, de 20, de 30, 40, 50... És un llibre absolutament intergeneracional i aleshores a nivell musical també teníem ganes de transmetre això. Els baobabs has de fer com una música, o sigui, fas toc, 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 hi ha un moment que els baobabs en 3D es crearan i l'espectador ho veurà, o sigui, estaran l'espectador i tu veuràs tots els baobabs que van envaint el teatre. Sí, i al final creixen i creixen amunt, grossos tan grossos, Llavors hauria de tornar al Petit Príncep. no els pots controlar. Perfecte, Perfecte, vale? El Petit Príncep va dirigit a tots aquells... Mira, el Manu ho ha dit molt bé. El Petit Príncep va dirigit a tots els nens... a tots els nens. Jo no ho he dit, això. Sí, has dit els nens de 10, els nens de 20, els de 30, els de 40, els de 50. Correcte, sí. Per tant, va dirigit a tots els nens de totes les edats. I quan dic els nens de totes les edats, no vull dir fins als 14 anys. Vull dir a tots els nens de totes les edats. Perquè, com bé diu el Petit Príncep, tots tenim un nen a dins, no? I de fet, el Petit Príncep és el nen que tots portem a dins. M'enyoro el meu asteroide, ja sé que podria ser